Bona vesprada. Passades les festes de setembre, Berkat Televisió reprèn la seva programació habitual amb les notícies més destacades. Comencem amb el sumari. Un any més, el Gèmesi celebra la festivitat del 9 d'octubre amb els veïns i veïnes de la ciutat en el carrer Rei en Jaume. El club de bàsquet del Gèmesi rep el club de bàsquet de Giari Ciutat Agermanada un cap de setmana d'esport i agermanament. El carrer Rei en Jaume ha acollit de nou la celebració del 9 d'octubre, per una banda una jornada festiva amb dansar, xocs per als menuts i, com no, diversió al voltant de la taula. Ja per la vesprada va tenir lloc la tradicional processó cívica amb les autoritats locals. El carrer Rei en Jaume és vist estos dies per celebrar la festa dels valencians. Ja és tradició esta festa de carrer que uneix a tots els veïns i veïnes al voltant de les celebracions del 9 d'octubre. Són dos dies de festa per a tots els públics on es reuneixen no sols veïns del carrer, sinó també convidats i amics. La jornada del 9 d'octubre sol començar amb una tradicional despertar per a cridar a la gent del barri a la festa. Durant la jornada es preparen activitats per als menuts i es conviden als grups culturals de la ciutat per amenitzar les hores prèvies al dinar que a cada casa del carrer s'organitza durant el dia de festa. També hi ha temps per a la cultura i la dansa popular, en aquest cas el Gadins Grup de Danses, acompanyats per la rondalla Adesiara Fandanguers, oferiren part del seu repertori al llarg del carrer i una gran acceptació per part dels veïns. Es dona la casualitat que just el dia 9 d'octubre es celebra l'aniversari de la primera actuació del grup de danses al Gadins, que ja porta anys de trajectòria. El Gèmesi ha celebrat el 9 d'octubre com ja és habitual. El carrer Rei en Jaume està a l'escenari de dos dies de festa en què els veïns han eixit al carrer de celebració. Ja per la vesprada va tindre lloc la tradicional processó cívica del 9 d'octubre per commemorar el dia de la nostra comunitat. Esta jornada es tracta de la Festa dels Valencians per excel·lència, una data en la que es ret homenatge al rei Jaume I, que va conquerir València i feu la seva entrada triomfal l'any 1238. La seva figura és una de les més importants de la història valenciana i per això la festa del 9 d'octubre ho fa al seu voltant. La corporació municipal, acompanyada per alguns veïns de la ciutat, van eixir al carrer per retre homenatge a esta entrada de Jaume I a la ciutat de València, en el carrer Rei en Jaume. Encapçalava la processó cívica a l'Escola Municipal de Tabal i Dolçaina, amb Berkat Grup de Danses del Gèmesi, en la que no van faltar els gegants Jaume I i Nadiola d'Hongria. A més, s'iniciava el trajecte des de la plaça Major fins al carrer de Festa, on es va realitzar l'homenatge. Tancava la comitiva la Corporació Municipal acompanyada de veïns i veïnes i la Banda Simfònica del Gèmesi.
En arribar al final del carrer Rei en Jaume i davant la seva imatge va tindre lloc el tradicional homenatge. En primer lloc, la dansa a càrrec dels gegants Jaume I i Nadiolan d'Hongria, acompanyats per la música de Tabali Dolçaina. Este any, els portadors de la corona de llorer foren l'alcalde de la ciutat, José Javier Sánchez, i un veí del carrer Rei en Jaume, Jordi Ferrís, que depositaren als peus de Jaume I este element simbòlic acompanyats per l'Escola de Tabali Dolçaina i per la banda sinfònica de la Societat Musical d'Algemesí. Este acte institucional es va tancar amb un castell de focs artificials. Amb ell es tanquen les celebracions d'una intensa jornada en el carrer Rei en Jaume, on durant tot el dia es van portar a terme activitats per celebrar la festivitat.
L'Ajuntament d'Algemesí autoritza l'entrada de gossos a les seues dependències municipals administratives, una iniciativa impulsada des de la nova regidoria de Benestar Animal i a la que també s'han sumat AXA i Empal. Aprofitant la celebració del Dia Mundial dels Animals, l'Ajuntament d'Algemesí, a través de la regidoria de Benestar Animal, han obert les portes a que mascotes puguen accedir a les dependències municipals junt amb els seus cuidadors per realitzar qualsevol tipus de tràmit administratiu. Aquesta és la primera acció que desenvolupa la regidoria de Benestar Animal que estrena la nova corporació municipal. Efectivament, la nova regidoria de Benestar Animal que s'ha creat aquesta legislatura comença a pegar els seus primers passos i la voluntat era que els edificis municipals, les dependències municipals administratives, permeteren l'accés a les mascotes. Al final és inevitable tots aquells que tenen gosset que puguen anar pel carrer i necessiten d'entrar a un edifici administratiu per a fer un tràmit puntual de 3-4 minutets i no té cap sentit que els animals es queden a la porta. Per tant, avui hem volgut aprofitar que és el Dia Mundial dels Animals per a posar en marxa aquesta iniciativa i permetre des d'avui, en aquest cas Tor és el primer gosset que entra a aquest ajuntament permès per la normativa i volem impulsar-ho a la resta d'edificis administratius de l'Ajuntament. Aquesta iniciativa l'hem dut a carrer perquè ens estem donant compte que la gent que té mascotes té problemes quan ve a fer tràmits per entrar als edificis municipals. Entonces, a partir d'avui, l'Ajuntament ha decidit que en tots els edificis municipals on permetrà la llei, es permetirà l'entrada de mascotes perquè els propietaris de les mascotes puguen fer els seus tràmits. A banda d'aquesta mesura, des de l'Ajuntament d'Algemesí també es facilitarà que comerços de la ciutat puguen adoptar aquestes mateixes mesures i facilitar l'accés de mascotes al seu interior. Per altra banda, tal com explica l'alcalde de la ciutat, aquesta regidoria també buscarà crear iniciatives per facilitar l'adopció de mascotes que es troben a les protectores. Bé, esta vesprada també arrenquem amb esta mateixa iniciativa, però en l'àmbit del comerç. És molt important també afavorir l'entrada dels animals en els comerços de la ciutat amb la col·laboració dels agents econòmics i socials de la ciutat. Ixe distintiu també se podrà començar a veure en molts comerços de la nostra ciutat. La idea també és col·laborar amb les protectores que tenim al nostre voltant i impulsar una fira de l'adopció per a garantir una família a aquests animalets que estan abandonats o que estan en refugis ara mateix en unes condicions no adequades. Volem promoure això entre l'alumnat dels col·les. És molt important també que les mascotes no se vegin com un regal o com un capritx, sinó com una obligació i com una rutina diària de treball i de constància, perquè al final no és un joguet. El dia 4 d'octubre és el Dia Mundial dels Animals i amb motiu d'aquesta efemèride, la regidoria de Benestar Animal de l'Ajuntament d'Algemesí impulsa que mascotes puguen acompanyar els seus cuidadors a l'interior d'edificis municipals. A més de les dependències municipals, també les mascotes podran accedir a establiments i comerços de la ciutat, ja que les associacions locals, AXA i Empal, s'han sumat a la campanya de Dog Friendly. Així, tots els comerços on no es dispense menjar podran obrir les seues portes als acompanyants dels seus clients. Bueno, aquesta campanya respon també al Dia Mundial dels Animals, no? Com sempre, al llarg de tot l'any se celebren molts dies que són específics, no? I ens serveixen per a reflexionar, per a pensar una mica en cada una de les coses que anem celebrant. En aquesta ocasió és la dels animals i el Algemesí ha creat una iniciativa, l'Ajuntament del Algemesí, una iniciativa molt xula, la qual AXA i Empal, pues, evidentment, pues, ens sumem d'immediat, i és que siguem amics dels animals, no? El Dog Friendly és ser amic dels gossets, de la veritat que formen part de la nostra família. Tots aquells que tenim animals en casa, siga de la raça que siga, pues, la veritat és que es consideren com a família. I per això pues, crec que això d'aperturar portes dels establiments, dels locals públics, per a que els nostres animals ens puguen acompanyar i no estiguen abandonats, no estiguen sols en casa, crec que és una iniciativa que cal reforçar-la, crec que cal que tot el món se sume a ella, i per això en Paliaxa estem així, per a dir-los a tots els nostres comerciants, a tots els nostres, la gent que té que del sector pues, bueno, de serveis, pues, que puga obrir les portes a que els nostres clients pues, puguen acudir amb els seus gossos.
AXA recolzava la iniciativa que ha tingut l'Ajuntament. La veritat és que és superbona idea, perquè cada vegada en les cases n'hi ha més mascotes. Aleshores, molta gent aprofita i s'irà a comprar i passejarà la mascota. AXA sí que va fer en un principi, antes d'eixir esta llei, per a poder enganxar els animalets i deixar-los a la porta. Però sí que en establiments que no hi ha cap problema en entrar els animalets, és molta llàstima. Quan entren els amos i se queden fora, la careta que fan perquè n'hi ha animalet que no li agrada estar fora. I me pareix molt bona iniciativa per part de l'Ajuntament, AXA recolza per supost. Farem partícips a tots els associats perquè, dins de les seues possibilitats, deixen entrar les mascotes. I res més, me pareix que és una molt bona iniciativa. Així els clients poden anar a comprar als seus comerços habituals sense preocupacions i acompanyats de les seues mascotes. I com ja és habitual, la Policia Nacional ha celebrat els Sants Custodis, una festivitat que va tindre lloc a Algemesí i en la que es van condecorar diversos agents. La Policia Nacional de la Comissaria d'Alzira Algemesí ha celebrat un any més la festivitat del seu patró, els Sants Àngels Custodis. Este any la celebració ha tingut lloc al Casal Fester a Algemesí. L'acte ha servit per retre un homenatge als agents policials més destacats en les intervencions que s'han fet durant l'any. Així es va fer entrega de diverses plaques commemoratives, tant per intervencions puntuals com en reconeixement al seu treball i a una destacada trajectòria professional. Durant l'acte han reconegut la trajectòria de l'oficial de la policia local d'Algemesí, Juan March, i han otorgat la creu al mèrit policial amb distintiu blanc a l'agent de la Policia Nacional algemesinenc, Ricardo Tortosa Tolosa. A l'acte han estat presents el comissari cap de la comissaria d'Alzira Algemesí, Carlos García, així com l'alcalde d'Algemesí, José Javier Sánchez, i l'alcalde d'Alzira, Alfons Domínguez. Tots tres destacaren la feina que realitza esta comissaria i la importància de la col·laboració entre les diferents administracions, així com entre les comissaries de policia local de les dues ciutats. Así es, hoy celebramos el Día de los Santos Ángeles Custodios, en este caso aquí en Algemesí, ya después de dos años que llevo aquí en esta zona. Y el balance es muy positivo, es una comisaría joven, dinámica y que siempre tiene un buen espíritu de trabajo. Y creo que hoy es un buen día para hacer entrega de estas condecoraciones y distinciones que vamos a hacer. Sí, es fundamental, tanto por parte de los dos ayuntamientos, que están aquí los dos alcaldes, como de las policías locales, porque sin ellos no podríamos llegar hasta donde llegamos. Siempre con su colaboración y apoyo, siempre llegamos un poquito más y de cara a dar un servicio de calidad a la ciudadanía. Avui celebrem el Dia dels Sants Custodis, patró de la Policia Nacional, i és un dia molt bonic per a posar en valor la professió i per a posar en valor el treball i la dedicació de tots els agents que velen per la nostra seguretat dia a dia. Jo sempre dic que la policia són els únics que corren en direcció al perill quan la resta correguem en sentit contrari. I això s'ha de posar en valor, s'ha de reconèixer i avui pues, reconeguem també la trajectòria de molts agents de policia que amb la seva labor i amb el seu treball han contribuït a fer de les ciutats, en aquest cas d'Alzira i d'Algemesí, unes ciutats més segures. Així que vaig a per davant el nostre agraïment i el suport de la institució per descomptat, sempre al seu costat. El dia d'avui, sobretot, els que són els protagonistes són precisament els nostres custodis. Ells celebren el seu sant i nosaltres el que celebrem és que ells estan en companyia nostra, com ja han dit tant l'alcalde d'Algemesí com el mateix comissari, que afortunadament en la col·laboració implementem, multipliquem, 1 + 1 no són 2, i en aquest cas 3 és molt més que 1 + 1 + 1. No? I ahir tenim que estar contents tots, no només perquè així complissin aquesta feina que és fonamental, sinó perquè a més col·laborem en altres administracions i en altres llocs del món que, en els quals nosaltres som referència. Una mostra de la col·laboració de la policia local i nacional s'ha pogut veure durant aquestes festes locals.
L'Associació d'Ames de Casa ha començat la temporada d'activitats amb un berenar en el que es reuniren més de 250 dones. L'Associació d'Ames de Casa Tírius ha donat inici al seu curs en un berenar al Casal Fester. Amb esta vesprada es dona el punt d'eixida a un curs ple d'activitats lúdiques, culturals i esportives que s'allargarà fins al mes de juny. El berenar amb el que es comença la temporada va comptar amb més de 250 dones amb moltes ganes de començar un nou curs. La presidenta de l'associació, Pilar Nogués, va donar la benvinguda a totes les associades i les va animar a seguir participant de tots els actes organitzats des de la Junta. Sí, tots els anys, gràcies a Déu, per ara, quan s'acaben els bous, obrim el curs i ja comencem a fer activitats durant els trimestres, que ja ho sabeu, i això sempre té molta acceptació perquè les dones ara tenen ganes de fer coses i de vindre i se posen guapes i fem el berenaret i és bonico. Però jo el que vull és que després vinguin també a totes les activitats, que després, avui en tinc 260, i a la millor la setmana que ve o l'altra que tinc una xerrada ne venen 14. Saps? Però bueno, dins de lo que cap, anirem treballant i fent lo que puguem. A mi m'agradaria que assistiren més, però lo que n'hi ha, ja està. Des de l'Ajuntament, l'alcalde de la ciutat, José Javier Sánchez, amb la regidora de Benestar Social, Quini Giner, i la regidora de Cultura, Carmina Gómez, estigueren al costat de les ames de casa en este inici de curs com a mostra del seu suport. Sí, avui estem així acompanyant a les ames de casa en l'inici del curs perquè de part de l'Ajuntament i des de la Regidoria de Benestar Social volem acompanyar-les en totes les activitats que facin tant esportives com d'oci. Després d'esta primera presa de contacte que sempre realitza després de la setmana de bous, la primera activitat serà una xerrada sobre els beneficis del ioga a la sala d'actes del Casino Liberal el dimecres 18 d'octubre a les 4:30 de la vesprada. AXA també reprèn les activitats i ho fa amb una de les xerrades d'hàbits saludables, esta vegada una xerrada sobre cuina vegana a càrrec d'Amanda Martínez. L'Agrupació de Comerç i Serveis d'Algemesí, AXA, ha celebrat una xerrada al Casino Liberal en la que s'ha ensenyat als assistents a cuinar diferents tipus de receptes d'alimentació vegana. D'aquesta manera, Amanda Martínez, de la huerta d'Eimi, va aprofitar aquesta sessió per a presentar tres ingredients rics en proteïna vegetal, com són el tofu, la soja i el seitan, i explicar als assistents com preparar-los de forma ràpida i senzilla. Pues, avui he volgut apropar un poquet a la gent, un poquet una cuina molt bàsica, amb ingredients que pot trobar a qualsevol supermercat, com és per exemple la soja texturitzada, el tofu, el seità, receptes molt fàcils, de manera que podem substituir la proteïna animal per la vegetal, de manera molt senzilla, que podem a l'abast de qualsevol persona, i receptes ràpides, econòmiques, que a dia d'avui són molt, molt importants, mirar l'economia, i bones sobretot. La cuina vegana es caracteritza per no utilitzar cap aliment d'origen animal, com és la carn i el peix, així com derivats com la llet i els ous. I per aquest motiu, l'ús d'aliments rics en proteïna vegetal són essencials per a mantenir una dieta equilibrada. El tofu, la soja i el seitan són tres aliments rics en proteïna i són els que més s'utilitzen en la cuina vegana i serveixen com a substitutiu de la carn en diferents tipus d'elaboracions. Per aquest motiu, al llarg de la xerrada es van presentar tres elaboracions que es poden preparar amb aquests aliments. Per exemple, avui he preparat un plat que és seitan amb salseta i el seitan el pots trobar també a qualsevol supermercat. Es fa un poc de sofregidet, que es fa com una salseta i després es mescla. És un plat super fàcil, super ràpid i boníssim. Després he fet un tofu choricer que porta pues, això, el tofu tot desmenuçadet, amb cebeta roixeta, allet i porta un poc d'espècies i listo. I després l'altre plat és el més conegut, no? La bolognesa per a la pasta, la lasanya, qualsevol altre plat, també ràpid de fer, senzillet i manera que poden utilitzar la soja de manera molt, molt versàtil. Aquesta xerrada forma part de la campanya d'hàbits saludables en la que AXA organitza per a promocionar els establiments dedicats a la cura de la salut de la ciutat d'Algemesí. Vegetariana.
Obrim ara l'apartat esportiu amb un resum de la visita del club de bàsquet de Giari a la nostra ciutat amb motiu del torneig Buena Suerte que ha tingut lloc al pavelló 9 d'octubre amb el club de bàsquet del Gemessí com a anfitrió. També els contem com han començat la temporada els equips de futbol als gemessinencs. La ciutat del Gemessí ha sigut escenari d'un torneig de bàsquet en el que s'ha acollit a una delegació del municipi agermanat de Chiari, Itàlia. En aplegar a la ciutat, l'Ajuntament del Gemessí va organitzar una recepció per a la delegació italiana, composada per l'equip júnior de bàsquet de Chiari, el seu president i dos membres de la Corporació Municipal Italiana. En aquest acte institucional, celebrat al Saló Noble, es va aprofitar l'ocasió per valorar la importància de mantenir les relacions amb els municipis agermanats i seguir fomentant aquest tipus d'iniciatives. Fomentar l'intercanvi i la veritat és que pues, fue... arrimar-nos a aquesta ciutat pues, con el tema deportiu en aquest cas i pues, lo que faci falta. Pues sí, la veritat és que és el primer acte aixina d'agermanament que faig front i estic content de que la delegació de Chiari estigui així en el nostre poble i que obrim les portes de la nostra ciutat i som benvinguts. La veritat que estem molt satisfets amb aquesta convocatòria perquè és un intercanvi entre països agermanats, en aquest cas dos ciutats agermanades, el Gemessí i Chiari, que sempre tenen un caràcter més institucional, però ara li hem donat un caràcter més esportiu i la veritat que està molt bé, no? Unir l'esport amb les relacions amb altres ciutats penso que és positiu i sobretot anem a disfrutar de dos equips de bàsquet jugant d'una forma... diguem, amigable, amistosa, i el que venim és això, a disfrutar de l'esport, a disfrutar de les relacions que tenim amb la ciutat i sobretot a enfortir-les arrel de la pandèmia, que sí que ha fet que el distanciament, pues bueno, per motius evidents, s'ha gelat, però el que volem és això, reiniciar relacions i començar una nova etapa. Durant els dies 7 i 8 de setembre, el torneig de bàsquet, anomenat Buena Suerte, es va desenvolupar al pavelló 9 d'octubre, on participaren els equips CCA Carcaixent i el club de bàsquet Almussafes, junt al club de bàsquet del Gemessí i el bàsquet Chiari. Al llarg del cap de setmana se celebraren els partits de semifinals i finals, en el que l'equip carcaixentí va resultar guanyador, seguit pel club de bàsquet Almussafes. Els gemessinencs ocuparen la tercera posició i finalment el bàsquet Chiari va acabar últims a la competició. El torneig Buena Suerte és una iniciativa per a fomentar les relacions entre els municipis agermanats amb la ciutat del Gemessí i Chiari. En aquest cas, l'esdeveniment esportiu celebrat al Gemessí ha sigut la segona part d'una activitat que va iniciar el passat any en la visita d'una delegació local al municipi de Chiari. La Lliga de Primera Divisió de Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana en la que participen els equips algemesinencs ja ha iniciat. En 5 jornades disputades, l'Algemesí Club de Futbol es troba en la 13a posició amb una sola victòria, un empat i 3 derrotes. L'última derrota la van sofrir al partit que es va disputar a l'estadi municipal contra el Benigànim Club de Futbol en un enfrontament que va acabar amb el resultat de 0-3. El resultat al marcador es va mantenir intacte fins al minut 24, quan la formació visitant va anotar el primer gol de la vesprada. A partir d'aquest moment, els algemesinencs tractaren de tornar a igualar el resultat durant la resta de la primera part. El descans va arribar amb el resultat de 0-1. En la represa, els de Benigànim sortiren més confiats, de forma que en pocs minuts anotaren el segon gol. El 0-2 al marcador es va mantenir durant la resta de l'enfrontament fins que a pocs minuts de finalitzar el partit els visitants sentenciaren l'enfrontament amb un tercer gol. Amb aquest resultat, l'Algemesí Club de Futbol ocupa la 13a posició i la pròxima jornada visitaran a l'Unió Esportiva del Xinet colistes a la competició. I acabem este informatiu amb les diferents propostes culturals que han tingut lloc este cap de setmana a la nostra ciutat, teatre i música. A més, els deixem que passen una bona vesprada. Adeu.
El GMSI ha acollit l'estrena de l'obra Curial i Güelfa de la companyia Bambalina Teatre per a inaugurar la temporada de representacions a la nostra ciutat. Es tracta de nou d'una obra clàssica, una novel·la cavalleresca en la nostra llengua de mitjan del segle XV, que ha adaptat al teatre i ha portat fins a l'escenari Bambalina Teatre. Centenars de joves algemesinencs dels últims cursos d'ESO estigueren presents en els assajos anteriors a l'estrena que va tindre lloc divendres al Teatre Municipal. L'obra narra les aventures cavalleresques i sentimentals de Curial, nascut en una família de la baixa noblesa del nord d'Itàlia, que de ben jove se'n va anar a la cort del marquès de Montferrat. Allà coneix la jove viuda, Güelfa, la senyora de Milà, que esdevindrà la seva protectora i enamorada. Les paraules amb què vos referiu a la meva germana Güelfa i prenc en consideració la proposta que em feu de casar-vos amb ella. M'ompli de sorpresa i curiositat l'oferiment que em feu en cas que la meva resposta sigui positiva. Coneixent-vos, estic segur que la vostra germana Andrea serà un perfecte reflex de vos i podrem així tancar el tractat que unisca les nostres dues famílies. Casant-vos vos amb la meva germana i jo... La Casa Cantonera també obri de nou les portes del seu corral, esta vegada per acollir el projecte Ataranta Soul, que inaugurava la temporada de tardor 2023. Ataranta Soul és un projecte musical que fusiona diversos estils musicals amb Maria Carbonell a la veu, Maria Belda a la dansa i Lucas Ibáñez a la guitarra. Es tracta d'un espectacle especial pel protagonisme de l'amalgama d'influències que ha modelat a cada membre al llarg de les seues trajectòries en el món de la música i la dansa. Maria Carbonell et guia a través d'un repertori eclèctic que abasta diferents gèneres musicals, mentre que Maria Belda ofereix una dimensió visual fascinant a l'actuació. Per la seva part, Lucas Ibáñez, virtuós de la guitarra, aporta el ritme i la melodia que uneixen tots els elements d'aquest espectacle únic. Thank you.
years since I've been out here.